I centrant-nos en el tema que ens convoca avui aquí, les eleccions del proper dia 24 segurament ja és força evident que no seran exclusivament unes eleccions municipals i que dels seus resultats s'acabarà configurant un mapa municipal d'un nou país. I la qüestió fonamental és saber quin serà aquest tipus de mapa, com es configuraran les correlacions de forces. De fet, des dels pobles és des d'on històricament s'han creat les relacions socials i han arrelat aquesta pluralitat d'associacions i de mecanismes de contrapoder popular amb els quals hem fet front a tots els intents que han vingut des de fora per anorrear-nos com a cultura i com a poble. I també és ara, des dels municipis, que s'ha endegat aquest procés cap a la independència, des del teixit social i associatiu. I la qüestió fonamental és saber si aquesta realitat que estem construint entre tots serà una realitat per construir un nou estat només o un nou país, perquè tota la gent que hem sortit al carrer, que ens hem manifestat, que hem decidit plantar cara a l'estat i exigir el nostre dret a decidir el nostre propi futur com a poble, no vam sortir al carrer senzillament per canviar una bandera per l'altra, sinó que esperem que aquest procés que s'ha d'obrir, un autèntic procés constituent, serveixi per crear una societat més lliure i més justa. I aquesta nova societat més lliure i més justa no es començarà a construir l'endemà de la independència, sinó que s'ha de començar a construir ara i aquí, amb propostes i amb projectes que des de la realitat local comencin a dibuixar, comencin a albirar aquesta societat més justa per la que volem lluitar. I, per exemple, en l'àmbit local, una aposta decidida de la CUP és construir mecanismes de democràcia participativa real, anar buidant de poder a les institucions i dotar a tots aquests mecanismes de contrapoder popular de capacitat decisòria real. Per exemple, amb consultes vinculants en tots aquells aspectes rellevants que es decideixen des del consistori o aprovant pressupostos participatius, en la mesura que els pressupostos realment són la declaració d'intencions d'un equip de govern i no poden seguir decidint-se en la foscor dels despatxos. I sovint aquest tipus de mesures se'ns diuen que són utòpiques, que no són realitzables, i ens ho diuen amb la mateixa sorna amb la que fa dècades els seus pares i els seus avis negaven el dret de vot de les dones o la jornada de 8 hores. I la qüestió és que no és una problemàtica tècnica, sinó política. La qüestió és que aquests mateixos que ens donen aquest missatge des de Brussel·les, des de Madrid, des de Barcelona, però també des de l'edifici consistorial aquí a Calafell, són els que es beneficien d'aquesta estructura de desigualtats. El tipus de municipi que volem construir, el tipus de país que volem bastir, el decidirem entre nosaltres. I és aposta nostra saber si volem perpetuar aquesta estructura de desigualtats en aquest país o en un de nou que construïm, o realment volem aprofitar aquesta oportunitat per construir una societat més justa, més equitativa i més igualitària. I un exemple d'això el tindrem el mateix dia 24, perquè molts veïns i veïnes que viuen aquí amb nosaltres, gent migrada, que treballa amb nosaltres, els fills dels quals van a l'escola amb els nostres fills, no podran votar per una llei injusta que els acaba condemnant a una situació d'apartheid polític. I davant d'això, n'hi ha alguns que es posen de perfil i ara al Parlament estan discutint lleis electorals amb l'única finalitat de mantenir les quotes de poder. I n'hi ha d'altres que, com els feixistes de Plataforma per Catalunya, i aquests sí que la llei els empara per poder seguir vomitant el seu discurs d'odi des de les institucions, utilitzen aquesta gent, els més dèbils entre els dèbils, com a boc expiatori. I des d'aquí els hi volem deixar molt clar que no passaran, que ni a Calafell, ni al Vendrell, ni enlloc. Però recuperar la democràcia no tindria cap sentit si no recuperem també els espais públics, si no som capaços de garantir una vida digna a la gent que viu aquí a Calafell. I garantir una vida digna suposa que Calafell sigui un lloc on s'hi pugui viure i treballar i no s'acabi convertint en una ciutat dormitori, que és en el que l'han creat els diversos governs municipals amb el procés d'especulació immobiliària que hem viscut en les últimes dècades. I passa també perquè Calafell sigui un poble i no siguin 3 nuclis i gairebé una trentena d'urbanitzacions absolutament desconnectades, com autèntics ventostans. I passa perquè el dret a l'habitatge sigui un dret i no un privilegi. I perquè aquí que tenim 3.000 pisos buits, a través de la irracionalitat del mercat, la gent no acabi sent desnonada de casa seva i els joves puguin emancipar-se. I això el govern municipal té mecanismes per fer-ho, però en canvi ha estat tractant amb guant de seda a les entitats financeres mentre es veia impassible com aquesta problemàtica anava creixent. I també implica repensar el model ocupacional que tenim al municipi, començar a superar aquest miratge del turisme estacional i començar a albirar nous mecanismes per crear ocupació, nous mecanismes, nous sectors d'ocupació, nous jaciments, però també noves formes d'entendre l'economia. Per exemple, a través de l'economia solidària i cooperativa, que des de molts municipis està començant a dibuixar aquest nou futur que veurem en el dia d'avui. I passa també
per entendre els serveis socials del poble no com un acte de caritat laica, sinó com un mecanisme per empoderar la gent i per dotar-los d'autonomia. Aquesta és la bandera que volem hissar en el nou país, i aquesta bandera s'haurà de començar a teixir a través dels pobles i ciutats de tot el país. I davant d'això el que ens hem de preguntar és amb quines forces comptem, quina serà la gent que voldrà treballar amb nosaltres per aquest procés. I n'hi ha alguns que ja ens han deixat molt clar que es senten còmodes en aquesta Espanya eterna, basada en súbdits i no en ciutadans, però n'hi ha d'altres que durant dècades s'han mantingut molt còmodes sent els gestors regionals d'aquest estat. En Pedrolo deia que la burgesia catalana mai havia sigut independentista i que si algun dia arribava a ser-ho seria per una qüestió estrictament d'oportunisme. I allò que era vàlid fa 30 anys ho segueix sent ara i ho segueix sent també pels partits orgànics d'aquesta burgesia. I ho han demostrat amb les polítiques que han aplicat, privatitzant i externalitzant serveis, precaritzant les nostres vides i sotmetent-se als dictats dels mercats. I ho demostren amb la seva actitud mesquina, egoista, calculadora, en un procés independentista on constantment estaven mirant la calculadora electoral per no perdre escons i per no perdre vots. I davant d'això el que ens hem de plantejar és quines forces tenim. Doncs les forces que tenim són les de la societat civil organitzada. I necessàriament, per afrontar aquest procés d'independència amb garanties, haurem de desobeir. Haurem de desobeir l'Estat i les lleis injustes, però també haurem de desobeir aquests gestors, aquests lacais del poder de l'Estat. Avui, en un dia així, hauria de demanar-vos el vot. Però no us el demanaré, o com a mínim no només el vot, sinó que el que us demanaria és que el dia 25 i els que vindran vingueu a les assemblees, a les trobades, a les reunions que fem, perquè aquestes eleccions no només són un mecanisme per canviar els seients en un consistori, sinó que ens han de servir per trencar amb l'idea delegacionista de les eleccions. La idea és que ens governem nosaltres mateixos, i per governar-nos nosaltres mateixos hem de prendre el protagonisme, hem de trencar l'idea de que hi ha uns gestors que ens resoldran els problemes durant 4 anys. I de desigualtat, doncs val la pena recordar allò que també que deia l'Ovidi del va com va, no? Com va? Doncs no som un país normal. Quan ens venguin el fals miratge de que som un país normal, caldrà dir-los que no. No hi ha un país normal ni una democràcia, entre tantes cometes, normal, perquè al final no és la democràcia de la gent, és la plutocràcia del poder, quan la sobirania dels estats i dels mercats ja no tenen res a veure ni amb la sobirania dels pobles ni amb la dignitat de les persones. Caldrà dir que no som un país normal quan un 25% dels nostres companys i companyes estan a l'atur, que no som un país normal quan l'atur juvenil es dispara al 50%, que no som un país normal quan exportem joves, 200.000 en els darrers 5 anys a la recerca d'una vida millor, que no som un país normal quan 1,6 milions de persones a Catalunya i 3 milions als països catalans hi estan avui, un terç de la nostra societat, en situacions de marginació, exclusió o precarització social. Així és com tenim el país avui, com ens han deixat els gestors irresponsables i cleptòmans que hem tingut, i també podríem parlar de moltes més coses, no? Podríem parlar també avui, en aquest litoral castigat dels països catalans, com va trinxar, no? La bombolla financera no només va trinxar bona part del litoral, d'un patrimoni ecològic que hem de saber preservar per a les generacions futures, sinó que la bombolla i la falera especulativa, la febre de l'or, del ciment, va trinxar moltíssimes coses. Va trinxar en primera instància el dret a l'habitatge per milers i milers de persones desnonades o avui encara endeutades de per vida. Va trinxar també i sobretot la democràcia municipal, perquè la majoria dels casos de corrupció, més de 160 que afecten els municipis dels països catalans, té la seva base en la irracional bombolla financera on van guanyar els de sempre. 169.000 milions d'euros que va guanyar la banca amb la bombolla financera. Va trinxar la independència de la premsa, va trinxar el sistema català de caixes que es va enfonsar fruit de la bombolla, és a dir, ha passat el tsunami i ara en queden les restes i ens hem de reconstruir efectivament com a país, com a poble i com a societat. No som un país normal tampoc amb la corrua de casos de corrupció que també defineixen les elits de Barcelona, de València, de Palma, de Madrid, de Brussel·les o de Luxemburg, si voleu, perquè el frau fiscal és un patró de conducta de les elits extractives. No és només Pujol, són els Carceller de Cerveses d'Am, són els Carulla d'Agroaliment, són els Quatre Cases del bufet de luxe, tots que tenen un patró de conducta que ens han fet desvetllar-nos de que la corrupció no és del sistema, sinó que ha sigut el sistema. Ha sigut allò que deia un estimat filòsof de que la màfia és el mode de gestió del capitalisme global. No som un país normal, i amb això acabo aquesta primera reflexió, quan des del final de la dictadura franquista hem
patit les pitjors retallades antisocials que mai hem conegut. Un 20% del pressupost de la Generalitat ha davallat amb aquell cinisme que ens van reconèixer de que no era una crisi, que era un frau organitzat i era una estafa, era un pla del poder estratègic, i mentre la senyora Salgado deia que pagarien la crisi els que no l'han provocada i el senyor Mascolell deia que el sistema públic pagava una crisi que no anava amb ell, hem de recordar que s'han retallat 5.300 milions d'euros en els darrers 4 anys en sanitat, en educació i en serveis públics bàsics i universals. És molt, és poc? Doncs pels pobres, pels desesperats, pels precaris, per les aturades és moltíssim. 5.300 milions d'euros és un 20% del pressupost que ha suposat línies d'escola tancades, CAPs i quiròfans tancats. Si ho fem amb la comparativa de la macroeconomia, de l'economia de casino, que ens assetja i que ens prem, és poc, és relativament poc, i només donaré 4 o 5 xifres de referència per seguir insistint allò que ha dit l'esquerra independentista i els moviments socials des de fa molts anys, de que era una crisi organitzada també quan no hi havia crisi. També nosaltres, els punks de base, anem a dir-ho així, que el 91 ja coneixíem les CTTs i coneixíem la precarietat i els contractes basura, això no va començar amb la crisi. L'acumulació per despossessió, el fer-nos la vida pitjor, el fer-nos la vida impossible, ve com a mínim des dels anys 70, finals 70, amb l'escola de Chicago i aquest neoliberalisme criminal arreu del món. 5.300 milions és un terç de tot el frau fiscal que l'oligarquia catalana evadeix cada any a casa nostra, que són 16.000 milions d'euros. A Andorra hi ha 24.000 comptes de ciutadans catalans. Sabem un nom només, falten encara 24.000 més. No? 5.300 milions d'euros és exactament la meitat de tots els interessos del deute que hem transferit als mercats financers des de l'any 2009. 10.720 milions d'euros de lladres, de taurons financers, de fons d'inversió, de bancs catalans, entre ells la Caixa, amb 7.700 milions, de bancs catalans, espanyols o europeus, que s'han enriquit a un ritme de 6 milions d'euros al dia a costa del sofriment de la nostra societat. Només en interessos del deute. Sabem que per cortesia convergent i tripartita tenim deute fins l'any 2108. Hem d'estar pagant autopistes no? I fins l'any 2108 ens podem riure molt de la marca Espanya, però la marca Espanya de la burgesia, de l'oligarquia massatària espanyola és la marca Catalunya de la burgesia catalana, perquè finalment ens podem riure molt de SACIR al Panamà i que fan un contracte de 1.500 milions d'euros i que acaba costant 3.000. La línia 9 del metro havia de costar 3.000 milions d'euros, ens en costa 8 19.000, i la C25 que ens havia de costar 700 milions d'euros i ens en costa 8 2.500, i el canal Segarra-Garrigues ens havia de costar 900 milions d'euros i ens en costa 8 2.200. Què guanyen? Els de sempre, la banca, les zones constructores i les grans financeres. Però acabo amb 2 reflexions sobre en quin moment estem en aquesta comparativa eloqüentment i dramàticament numèrica. 5.300 milions d'euros en retallades en els darrers 4 anys és exactament el mateix que ha guanyat la Caixa i el Sabadell en beneficis nets. Acumulació per despossessió, els lladres de sempre, el capitalisme senil, la màquina de robar, matar i mentir, que és un sistema irracional com és el capitalisme desbocat. I 5.300 milions d'euros, perquè després diguin que estem a una societat democràtica, igualitària i social, és un terç de la riquesa dels 10 catalans més rics. Un terç de la riquesa de les persones que més tenen, i deia Sant Ambrosio, començo amb les cites, que el que és ric o és lladre o és fill de lladre. El que tenen 10 persones és un terç del que tenen 10 famílies equival al sofriment de milers i milers i milers de catalans que avui no saben com serà el futur. Dit això, que no som un país normal i que per tant cal activar el canvi polític i social de forma urgent, passo a la segona reflexió, segurament també obviously, que és el proper 24 de maig. Com deia l'Estefani, com deia l'Ivan, nosaltres votem cada dia. El 24 anirem a votar per intentar blindar i per intentar projectar l'obertura d'un procés constituent per la república que ha de venir. I és clau en l'etapa, en els temps que vindran, les municipals són la primera volta de les plebiscitàries i de les constituents, és un moment per autodeterminar-nos, però ens hem d'autodeterminar cada dia i hem de votar cada dia i hem de lluitar cada dia. No? Entremig també, com sabeu,
en un concepte que ja no és sobirania, és recuperar sobiranies, recuperar majories i recuperar autodeterminacions. La nostra lluita, avui, ara i aquí, és la lluita per la recuperació de la plena sobirania política davant d'un estat demofòbic, davant d'un estat que primer persegueix urnes i ara ja persegueix manifestacions per la propera diada. Venim d'una setmana com la que venim, no? Amb l'última cafrada del ministre Wert i amb la resolució d'ahir del Tribunal Suprem, que valen com a mínim dues reflexions. Una administració de justícia que no emet ni el 3% de les sentències en català ens havia de donar ordres i lliçons. I respecte a l'última estracanada del ministre Wert, que podríem parlar, no, de l'escola de Rivera, d'Ovidi Montllor, no? De que la consigna era pàtria, Andorra, Liechtenstein, Suïssa, i de que la consigna era alçar el braç, hem de dir que s'han d'acabar ja les mitges tintes i ara farem un informe i ara farem un recurs de la Generalitat. És l'hora de desobeir, és l'hora de dir-li als tribunals espanyols que no són res ni ningú i que no reconeixem cap autoritat política, jurídica, legal o moral sobre el nostre poble, que aquí és el poble qui mana i que en tot cas el govern obeeix. I això lliga amb les municipals i des de totes les candidatures d'Unitat Popular, que sabeu que són 164, som zapatistes del sud d'Europa, treballem a foc lent, treballem amb cura, fem assemblees cada dia, no som franquícies, no venim de dalt i aterrem. És una feina covada arran de carrer, arran de cantonada, arran de manifestació, a cada lluita. Són espais que sabeu que són de municipalisme, independentisme, de radicalitat democràtica, d'unitat popular i de transformació social, perquè finalment no hi ha més lluita pel futur que el present. I l'únic territori alliberat del que realment disposem és el dia a dia. I la consigna avui de la revolta que vindrà és sobretot cultural i ètica. S'ha acabat el temps de mirar a una altra banda quan sortim de casa nostra i veiem com la veïna l'estan desnonant. I a natural desnonament o mirar a una altra banda hi ha tota una cultura política, la del canvi o la de la submissió. S'ha acabat el temps de sortir de casa i escoltar els crits d'una violència sexista, d'una pallissa masclista i no tirar la porta avall o marxar. S'ha acabat també el temps d'això. O s'ha acabat el temps de veure una detenció racista i no intentar interposar-la amb el cos, amb el cap, amb el cor i amb el cull. I així és com es canvia la realitat, pam a pam i cop a cop. Ni la CUP és un grup parlamentari que fa el que pot a Matrix inflat de pastilles vermelles per no perdre la connexió amb el fil roig de la lluita i de la història. La CUP sou vosaltres. I no hi ha endins sense enfora. I no hi ha cavall de Troia sense milers i milers de persones anònimes que estan a dins esperant el senyal, l'ordre de poder fer una revolta col·lectiva que es mereix tanta i tantíssima gent arreu dels països catalans, arreu d'Europa i arreu del món. Perquè som independentistes, radicalment democràtics, antropològicament anticapitalistes, però tenim aquesta consciència global, internacionalista, que també ha expressat l'Eudald Carbonell quan dona suport a la CUP. Som interdependentistes perquè tenim consciència global d'un món cada cop més injust i desigual, tenim consciència de país i sobretot tenim la consciència que empara totes les altres, que és la consciència de classe, no? I la consciència dels subalterns de sempre, de la consciència històrica i de la constant històrica que aquest país només ha avançat en termes nacionals, en termes democràtics i en termes socials quan les classes populars han pres les regles del seu destí i s'han implicat en la solució i resolució de les crisis que vivien. Ovidi deia jo de serà un dia que durarà anys i per això treballem perquè arribi un dia que duri anys, que no torni al passat. Ells volen repetir la història, nosaltres la volem capgirar, però des d'aquesta lectura de que la CUP és sobretot la llavor, l'arrel, el tronc, l'escorça i el fruit de molts anys de lluita, de molts anys d'assemblees, de molts anys de compromisos, segurament en temps més difícils, només 3 agraïments. La base de la CUP, el pilar de la CUP, som una piràmide inversa zapatista, és la gent, que és l'única estructura d'estat que tenim. La gent que lluita, la gent que penca cada dia i la gent que es compromet. I des d'aquesta perspectiva, els únics imprescindibles sou tots vosaltres. Hi ha una segona escola on ens reconeixem, que és l'escola dels moviments socials. L'escola del feminisme autònom, que ens ha fet recordar que encara queda moltíssim per la plena igualtat i per capgirar el patriarcat, l'escola de l'ecologisme social, que també tant ens ha ensenyat a defensar la terra i el territori, l'escola més gran que hem tingut, que és la del moviment obrer i la de les lluites populars, la canadenca, la vaga de les tramvies, la vaga avui de Telefònica, la vaga més difícil dels més precaris i exclusius que avui
des de la 1 del migdia, han ocupat el Mobile World Center i no se'n van fins que s'acabi el règim d'esclavitud moderna. Ells són els que ens representen a nosaltres. La insubmissió i tantes altres lluites. I finalment també tenim la millor escola que té aquest país, aquest poble, que al llarg de la història i contra la història ha hagut de sobreviure sense estat i contra l'estat, que és la història del moviment obrer i popular, la història de la cooperació social, del mutualisme, de l'associacionisme, de la cooperació i de les successives revoltes, insubmissions i desobediències i rebel·lies que ens han definit com a poble. Des d'aquesta perspectiva, prometo que ja acabo, no pel temps sinó per la lipotímia, només dues reflexions. Deia Levinas, un dels filòsofs francesos més importants, que la política, la funció final de la política és evitar el moment de la barbàrie i és evitar el moment de la inhumanitat, el moment de la crueltat, de la condició humana. Avui, aquí, arran de platja i de terra, dues reflexions. La fossa comuna, que és avui la Mediterrània. No són els 700 de Lampedusa, els primers naufragis amb migrants a la recerca d'una vida millor daten del 1995 a Portopalo, a Sicília, i la política ha estat incapaç de fer impossible el moment de la crueltat i el moment de la barbàrie. Però encara hi ha una reflexió més en un dia com avui que a nosaltres se'ns fa imprescindible i que efectivament va ser un dia que va durar anys. Avui és 9 de maig, és la Diada Internacional de l'Alliberament dels camps nazis, d'Auschwitz, de Mauthausen, de Bergen-Belsen, de Ravensbrück, de l'horror nazifeixista i d'aquells, tots els maquisards que van combatre amb les armes a la derrota del mig somni de la distopia nihilista del feixisme. Sabeu que van morir molts catalans i molts catalanes als camps de concentració i moltes vegades quan ens pregunten col·lectivament per què lluitem i fem assemblea per respondre, diem que el present no és res més que la cruïlla entre el passat i el futur. Lluitem per ells, per als que ens van precedir en la lluita en condicions molt pitjors i infinitament molt pitjors, sota camps de concentració, sota camps de treball franquistes, sobre la tortura, l'exili o la guerra. I lluitem també pels que vindran, pels nostres fills i filles, pels nostres nets i netes, des de la més profunda i sentida de les consciències antifeixistes. Avui fa 70 anys del jurament a Mauthausen, del mai més enlloc contra ningú. I avui també, perquè som un poble també oblidat, no només en la història de l'estat espanyol, sinó també en la història europea. Avui llegireu que fa 70 anys que es va acabar el feixisme a Europa. És mentida. Es va acabar el feixisme a una part d'Europa, perquè Franco va seguir l'estat espanyol i Salazar va seguir a Portugal, fruit d'aquells gestors del capitalisme global que volien evitar el canvi polític i social que el moviment obrer pregonava a Europa. Avui, encara, i per això ens volem independitzar, és un altre motiu, la ètica i la memòria, ens volem independitzar perquè avui l'estat espanyol, encara avui, en la seva continuïtat jurídica amb la dictadura franquista, és així, és incapaç d'anul·lar no la sentència del president Companys, per suposat, sinó totes les sentències contra tots els lluitadors que van estar condemnats per reivindicar i per defensar en la pista de la lluita i de la vida la llibertat política per al nostre poble i la justícia social per a la seva gent. Des d'aquesta perspectiva acabo també amb l'Ovidi quan marxava de vacances i deia que així seguirem, si encara dura la vida dura i encara dura la vida dura, doncs seguirem de part del bons fins a la mort. Des d'aquesta perspectiva també insistim de retorn i d'agraïment als que feu possible que la CUP sigui un instrument d'intervenció de canvi polític i social urgent a cada poble i a cada municipi. Hem de construir des de baix, mai cap canvi ha vingut des de dalt, el poder mai fa concessions i s'ha de lluitar per fer que aquest país, en el sud d'Europa, aviat pugui ser un refugi democràtic, un refugi social i un refugi cultural. Mai més enlloc contra ningú. I visca vosaltres, que sou els imprescindibles. Visca la terra. La suma era 2 més 2, el resultat era 4. La pregunta era qui és?
La resposta era Déu. La consigna era pàtria. La resposta alçant el braç. La classe era a les 9. El mestre era a les 10. El vàter era al fons. La merda era a l'entrada. Els amics eren tots. Els enemics eren tots. Els diplomes eren grocs. Els diplomats eren verds. El Crist era de fusta. Els cristians de cartró. Els pupitres eren bruts. Els qui seien eren pobres. La regla era per la mà. La mà era per tancar-la. El càstig era sever. El castigat era por. La missa era molt sèria. Els assistents no ho sabien. El capellà era vell. Els nens tampoc no ho sabien. Els corredors eren llargs. Els qui corrien fugien. El rellotge era bonic. Les hores eren llargues. L'ensenyant era com era. Els ensenyants el que són. L'ensenyant era com era. Els ensenyants el que són. Ni més ni menys que el que som. Ni més ni menys que el que som. Mestres, Cristi, capellà, pupitres, companys lliures, ferma infància, fe i tendresa, el temps, la por, l'estima, tot perdut per sempre. Tot perdut per sempre. El resultat era un. La jugada era perfecta. El resultat era un. La jugada era perfecta. El resultat és un. La jugada és perfecta. I el segueixen votant.